Això sí que són bones notícies. Quan se n'enteri l'Ada? Quan se n'enteri l'Ada? Ada? Ada, Lovelace, tinc unes notícies espectaculars. T'encantarà. On s'ha ficat? Ada? Havíem quedat aquí. Oh, tinc un terrible dubte matemàtic. Oh, un enigma que ningú podrà resoldre. Quan deu ser el logaritme neperià de 1791? 7,49052. T'he trobat. Vine, baixa. T'he de donar una notícia fantàstica. Què passa? Vine, t'encantarà. No t'ho creuràs. Sempre fa el mateix. Què passa, Babbage? No t'ho creuràs. És la nostra oportunitat d'or per aconseguir el que necessitem. Per ser els genis que estàvem esperant. Charles Babbage, matemàtic britànic i científic de la computació nascut a Devonshire el 1791. Va dissenyar i va construir parcialment la màquina de les diferències que permetia calcular taules de nombres de forma mecànica. Posteriorment va dissenyar, sense poder-la arribar a construir, la màquina analítica, que havia de permetre processar programes de tabulació o computació. Per això, sovint se'l considera el pare de la computació. A més, odia profundament la música de carrer. Aquesta és l'oportunitat d'or que estàvem esperant. Mira, Babbage, si no té a veure amb matemàtiques, m'és igual. No! Augusta Ada King, comtessa de Lovelace, matemàtica i escriptora britànica nascuda a Londres el 1815. Filla del poeta George Byron, va ser apartada de la poesia i formada extensament en matemàtiques. Gran part dels seus treballs es basen en la màquina analítica dissenyada per Charles Babbage i en les notes que Ada va fer en la traducció d'un article sobre la màquina hi apareix el que es considera el primer algoritme destinat a ser computat per una màquina. Per això, se la coneix sovint com la primera programadora d'ordinadors de la història. A més, odia profundament la poesia. O potser no. Escolta'm, és una oportunitat d'or. Tu saps lo malament que vam acabar amb la reina d'Anglaterra el dia que ens va venir a veure? Per culpa de qui sigui, però saps que vam acabar... És culpa seva, no ho entenia. La màquina és perfecta, però ella no ho entén. Bé, pel que fos. Sí, ves al gra, sisplau. Ens va retirar tot el finançament i ara no podem arreglar tot allò que es va espatllar amb el del model econòmic, bla, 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 bla. Doncs he trobat una oportunitat perfecta. S'organitza un premi que necessita 2 presentadors, un home i una dona. Vale, una dona i un home. 2 persones que presentin un premi que no saps qui presideix. No. La vicereina d'Anglaterra, en persona. La vicereina de la UOC serà aquí, donant el premi per nosaltres. Per tant, si ho fem bé... li podrem demanar que ens torni el finançament per la màquina. Quan és, doncs? No vull dir, perquè ho fem, clar que ho fem. Aquest és el petit contra. Quin contra? És que t'ho volia dir, però està bastant enfeinada. Què? És avui. Charles Babbage. Mira, entre tu i el teu calendari, que sempre s'escola els 40 primers dígits de pi. Quins són els 40 primers dígits de pi? 40. 40. Tranquil, sí. I quin deu ser el que fa 41? Clar. No puc viure amb el dubte. I el 42? No sé. Vale, ja està. Mira, com que sabia que et posaries una mica nerviosa, t'he preparat unes targetes perquè puguis llegir durant l'espectacle. Així sabrem tot el que... Tranquil. No, aquestes no són per perforar, no. Per què no? Això no són targetes perforades. És poesia. No, és poesia. Charles Babbage, si això és poesia, et juro que et tiro a la màquina analítica, et converteixo en puré matemàtic i et divideixo per 0. No és poesia. Et juro que no és poesia. Són els apunts que necessitem per la presentació, però t'asseguro que no hi ha res que rimi, ni que soni mínimament bonic. D'acord, vale. Bé, sí? Doncs què et sembla? Ho fem? Aconseguim el finançament? Sí. I tots contents? Clar, sí, d'acord. Vale. Necessitem micròfons. Suposo que necessitem un micròfon. Què és això que et penja? Bueno, i tu? Tinc una teoria. Crec que són els micròfons. Bona nit!
a la presentació. Hola. Això serà un acte de lliurament del Premi Equitat dels Estudis d'Informàtica, Multimèdia i Telecomunicacions de la Universitat Oberta de Catalunya. El Premi Equitat neix aquest any amb la intenció de promocionar l'equitat de gènere a les tecnologies de la informació i la comunicació dins l'àmbit geogràfic d'Espanya, Portugal i Iberoamèrica. En un àmbit del coneixement on la presència femenina encara és minoritària i on sovint queda difuminada. Aquesta distinció pretén premiar iniciatives que busquin generar activitats i mostrar bones pràctiques per ajudar a construir un equilibri de gènere dins els estudis i professions de l'àmbit de les TIC. I hem pensat, quin millor lloc per poder estar tots junts celebrant aquest acte que en aquest edifici. És un edifici del segle XVII que gestiona la Diputació de Barcelona des de 1941. Actualment acull diverses institucions des de les que es fomenta la participació activa de les dones en tots els àmbits de la cultura i des d'on s'impulsen polítiques d'igualtat. Recull l'herència de les iniciatives de Francesca Bonnemaison, de Barcelona, que va néixer el 1872 i va morir el 1949, i que va crear l'any 1909 la Biblioteca Popular de la Dona, amb l'objectiu de millorar el nivell cultural de les dones treballadores. Va ser una iniciativa pionera a tota Europa. En l'àmbit geogràfic anglosaxó fa temps que hi ha premis similars, però això no passa en l'àmbit geogràfic natural de la UOC, o sigui, Catalunya, Espanya i Iberoamèrica. Cal promoure accions que ajudin a la visibilització de les dones i a desenvolupar bones pràctiques que afavoreixin l'equitat de gènere en les TIC. La societat no es pot permetre perdre el 50% del talent, és a dir, el de les dones, en el desenvolupament de les TIC. Ho veus com hi ha percentatges i matemàtiques? Sí. Ja t'ho deia. En fi, el Premi Equitat és possible gràcies al patrocini dels Estudis d'Informàtica, Multimèdia i Telecomunicacions de la UOC i de la iniciativa UOC 20 anys, com a part del seu compromís en fomentar la igualtat i la innovació tecnològica i científica, que ha d'ajudar a construir una societat millor i més justa per tothom. A l'acte hi assisteixen representants com ara de la comunitat UOC, càrrecs institucionals, professorat, estudiants i acompanyants d'aquests, representants del món acadèmic, representants del sector empresarial, representants del tercer sector i també no voldríem acabar sense donar un agraïment molt especial a tots els membres del jurat del Premi, tant els que han pogut assistir com els que no, ja que sense ells, sense la seva saviesa, sense la seva professionalitat, no hauria estat possible tot aquest acte. L'estructura general de l'acte serà la següent. Hi haurà una obertura institucional per part de la vicereina de la UOC, una ponència basada en un article publicat a Novàtica sobre el paper de les dones en la informàtica, després la presentació d'un llibre molt especial amb la presència de l'autor i per acabar l'element final però central serà el lliurament dels premis a la candidatura guanyadora. No voldríem acabar sense recordar-vos que existeix el hashtag Premi Equitat amb el que us animem a tuitejar el que creieu convenient i el que us cridi l'atenció d'aquest espectacle. Bé, i ara ja sí, deixem pas a l'obertura institucional de l'acte a càrrec de la molt excel·lentíssima, molt honorable vicereina de Planificació Estratègica i de Recerca de la UOC i presidenta de la Unitat d'Igualtat de la UOC, la doctora Marta Imeric. No som dignes de la seva presència. Moltes gràcies. Segur que ens donarà finançament. Ho veus? Està contenta, ens donarà finançament. Sí. Us asseguro que de vicereina res. Suposo que hauria d'haver-ho heretat i no ho he heretat, això del vicerectorat. Molt bé, enhorabona per aquest acte que se celebra avui no per casualitat, sinó perquè segurament és el Dia Internacional de les Dones a les TIC, que se celebra el quart dijous d'abril de cada any i per tant avui és aquest dia. I avui, com això, la Comissió Europea recordava que només el 30% dels 7 milions de persones que es dediquen en el sector TIC són dones, només aquest 30%. Estan, per tant, infrarrepresentades a tots nivells en el sector TIC i especialment en els llocs de presa de decisions, en els decision making positions. I de fet, ara recordant altres números, l'última vegada que vaig mirar, per exemple, en llocs acadèmics, tot i que 6 de cada 10 dels primers cursos a les universitats catalanes són dones, només 2 de cada 10 són catedràtiques.
Per regla general, en el camp científic, diguem, on l'objectivitat és norma, que algú s'atreveixi a opinar que es discrimina les dones ens fa una mica d'angúnia, no? Ens fa pensar no pot ser. I això, de fet, un estudi que va haver-hi ara ja fa de les posicions acadèmiques d'homes i posicions acadèmiques de dones, es veu que en les posicions de titulars hi ha més dones que homes, i a mesura que es va avançant en les posicions es creuen les línies i després hi ha molts més catedràtics homes que dones, com abans posava de manifest. I això, de fet, ja fa temps que a la Comissió Europea li és un problema, abans ho ha vist i fa temps que ho treballa, per exemple, els informes que hi ha cada any dels SHE Figures ho posen de manifest. Ara fa poc acaben de publicar-se també les de l'any 2015, no? I es veu que hi ha infrarrepresentació. Per exemple, en aquests SHE Figures es veuen els doctorats que hi ha, i si bé a nivell general es veu que estan més o menys igualats, quan mires per àrees, les ciències experimentals i les enginyeries hi ha una infrarrepresentació de dones on precisament acaben molta d'aquesta gent, moltes d'aquestes persones en el sector TIC, no? De totes maneres, agafant tot això en general, veient que si ho mirem en general als àmbits d'humanitats, de ciències socials, experimentals, enginyeries i de la salut, per exemple, el que és general també esperaries que els reconeixements, si no mirem per àrees, que els reconeixements fossin iguals o que esperessis una distribució semblant del 50% en homes i dones, i això no és així. I no és pas per productivitat científica o per bona feina professional. De fet, he començat explicant aquest estudi del Nature de l'any 97, on es posava això de manifest. Però és que en tinc d'altres. El meu sector de salut, on és un que hi ha molta més representació de dones que d'homes, per exemple, es veu, hi ha un estudi de fa uns anys en una revista que és molt ben considerada i té, molt factor d'impacte pels dels acadèmics, l'Annals of Internal Medicine, i es veu on les dones reben un 20% menys de salari que els homes. Això, de fet, va motivar, en metges, això va motivar també uns certs litigis que finalment es van acabar guanyant, tot i que no es van guanyar els litigis però no es van fer efectius les diferències, no? I bàsicament jo crec que hauríem de seguir una mica tot el que la Comissió Europea va començar ja fa uns anys amb tot el gender mainstreaming, en transversalitzar totes les polítiques de gènere en totes les polítiques. En concret, ara parlem de les científiques, on aquest àmbit que avui ens aplega aquí en l'àmbit del sector TIC. El cert és que queda encara molt camí per recórrer, segurament per aquest sexisme que hi ha de subterfugi a tot arreu. No ho declarem obertament, però està molt en subterfugi, el tenim aquí, que costa molt de declarar, i encara hi ha molta subtilesa per aflorar, i això és difícil de fer-la aflorar, però no ens podem permetre el luxe de no seguir avançant en aquest sentit, i això, l'acte d'avui, això ens ajuda. Jo diria que fins i tot per un tema de salut intel·lectual. Jo no vull, segur que cap de nosaltres vol fer que sigui incompatible el sexe i les TIC, per dir-ho d'una manera. Per tant, el que ens cal és l'apoderament de dones en el sector de tecnologia. Jo crec que això proporcionarà un impuls important a l'economia, descarat, per qui no li interessi el sexe, i permetrà, a més, la plena participació en societat, com ara ens deien aquestes dues persones matemàtiques del segle XIX. Jo crec que l'educació per al món digital, per tant, és un deure que tenim i és clau perquè tot això passi. Moltes gràcies. Doncs passem a la presentació del jurat i l'entrega del Premi Equitat. Abans, però, volem destacar que s'han presentat candidatures molt diferents i que ha estat un procés de selecció difícil, amb 3 candidatures pràcticament igualades fins a l'últim moment. Si l'haguéssim posat a la màquina analítica hagués estat més fàcil. Amb un 3 i no res hagués tret els càlculs. Sí, clar que sí. I podríem haver presentat el nostre projecte? Per què no ho hem fet? Sempre ens passen les dates, sempre ens passa el mateix amb aquell calendari. Sí, clar, passa-me tu.
sempre seré un incomprès. Sí, jo sempre odiaré la poesia. En fi, abans de res, recordar quins són els premis. Recordarem els premis en castellà, per referència dels participants. Existe un único premio que constará de dos conceptos, una dotación económica de 3.000 euros y un premio consistente en un programa de posgrado a escoger entre la oferta formativa de los estudios de informática, multimedia y telecomunicación de la UOC. Este premio lo disfrutará una persona que deberá cumplir los requisitos mencionados en las bases y que será designada por la persona, grupo o institución ganadora. Passem als membres del jurat que conformen aquest premi. Són Mingo Olmos, degà del Col·legi d'Enginyers Informàtics, Gabriela Marín, presidenta del Centre Llatinoamericà d'Estudis d'Informàtica i Comunicació, Núria Castell, degana de la Facultat d'Informàtica de la UPC, Josep Maria Basart, professor de Ciències de la Computació de la UAP, Milagros Sainz, directora del grup d'investigació sobre gènere i TIC de la UOC, Maribel Ponferrada, investigadora de l'Observatori per la Igualtat de la UAP, Anna Xulià, advocada especialista en privacitat i membre d'AULETE, Climent Nadeu, catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya, Mireia Ferrús, investigadora en Tecnoètica i Enginyeria i Responsabilitat Social, i Laura Fernández, directora de Serveis de Banca d'Everis. El jurat del Premi Equitat ha resolt que la candidatura guanyadora del premi, de la primera edició del premi sigui... Fundación Laboratorio de Chile, en la persona de Marisol Alarcón, cofundadora i directora executiva de E-Laboratory Chile. Un aplaudiment, sí. Laboratoria és una emprenedoria social dirigida a capacitar dones joves en el desenvolupament web per tal d'inserir-les després a treballar a la indústria digital com a desenvolupadores front-end. Tot això es fa amb la finalitat de disminuir la bretxa de gènere que existeix en la indústria tecnològica, on, per exemple, a Xile només el 4,5% són dones. I a més, es dona formació i oportunitat a dones que ni estudien ni treballen. Laboratòria té seus a Xile, a Perú i a Mèxic. Perfecte, i ara donem pas a la Sa Majestat, a la vicereina Marta Imeric, que farà l'entrega del premi en format de diploma, i el senyor José Tomás Lobo, director comercial de Laboratori a Xile, que recollirà el premi en representació de la candidatura guanyadora. Si podemos decir algo cortito, agradecerle un montón a la Universidad Oberta, a todos los presentes y por hacer posible este premio y sobre todo por premiarnos a nosotros desde Laboratoria. Venimos de Chile, de México y de Perú, que es donde está presente Laboratoria, y justamente existimos para esto, para todo lo que venimos conversando, todo lo que se ha hecho este conversatorio, para poder darle oportunidad a más mujeres para que puedan acceder a la industria tecnológica. Nosotros estamos convencidos que en Latinoamérica, y en el mundo obviamente, pero sobre todo en Latinoamérica, hay muchas más oportunidades, talento que oportunidades. Y eso es lo que nosotros queremos rescatar. Ese talento desperdiciado de jóvenes que ni estudian ni trabajan, que en su gran mayoría son mujeres, el 70% en Latinoamérica, y que nosotros estamos convencidos que hay mucho talento que no se ha aprovechado todavía y que en la industria tecnológica se puede dar una carrera maravillosa. Así que muchísimas gracias a todos, vamos por más transformación y por más mujeres en la tecnología. Gracias. Bé, doncs finalment donar les gràcies a tots els assistents, participants, col·laboradors i persones relacionades amb aquest projecte, perquè sense elles no hauria estat possible dur a terme aquest projecte i gaudir d'aquesta vetllada tan especial. Recordeu ja abans de marxar que a continuació s'ha preparat un petit espai per gaudir d'un refrigeri i poder passar una estona més tots plegats. Moltes gràcies un cop més i fins la pròxima, suposo. La vicerrena li ha agradat. A la vicerrena li ha agradat, està impressionat. Jo crec que en renovarà la beca, no? Sí, jo penso, vaja, no?
Ara que m'hi fixo, Què? el nom no és el de la vicerreina, No? Què vols dir? que potser sí que és la vicerrectora i no la vicerreina. Poder no és. Què vols dir, que m'has fet perdre el temps tota aquesta estona? Igual no depèn d'ella que ens donin finançament un altre cop. Però No, tampoc Charles, no. ha estat una No. experiència bonica. Mira, no, si em busques estaré al meu despatx, jo què sé, fent funcions aleatòries a veure si alguna té la forma d'un gat. No, espera, hi ha un refrigeri, podem anar-hi. Què té de pràctica en el refrigeri? Podem calcular quantes persones hi ha al refrigeri, quants gots hi ha, quants gots buits i la ràtio de quantes multes de trànsit posaran. I sembla prou complicat. Sí. Ho podríem posar... Número de copes? Ho podríem posar a la màquina analítica, no? Sí que sona un repte per la màquina analítica. Precisament el tipus de feina que necessitem. A la màquina analítica.